Són tres dels pocs afortunats que dissabte viatjaran a Berlín i que ho faran, a més, amb entrada. I això que els n'han tocat ben poques. Com a penya sempre ens toca un nombre d'entrades, depenent de l'aforament i de les peticions i del nombre de socis. Hi ha un criteri establert a la Federació de Penyes. A nosaltres ens han correspost quatre entrades, que són a repartir entre els socis que ho han demanat. Si n'hi ha més socis que entrades, es fa un sorteig. En aquest cas no ha estat així. I la resta de cardedeuencs i cardedeuenques que hi van els ha tocat com a socis del Barça. Molts han optat per evitar els vols directes, pels que a hores d'ara s'han de pagar més de 400 euros, i han organitzat altres combinacions més assequibles per les seves butxaques. El divendres a les 6 del matí agafem un vol via Brussel·les, allà hem llogat una furgoneta, anem 9 amics, que tenim uns 700 quilòmetres fins a Berlín, i bueno, això, anem duret al matí per poder arribar a la tarda bé, poder visitar una mica la ciutat, sortir una mica de festa el divendres, i després el dissabte doncs, disfrutar del dia i sobretot de la final. Entre els culers s'hi respira optimisme, si bé també es mostren previnguts després que els italians derrotessin contra tot pronòstic el Real Madrid a les semifinals. Un equip que no ningú apuntava amb ell, però que on ha arribat. I bueno, veurem. Veig el Barça molt bé, una inèrcia molt bona, una Lliga fa dues setmanes, una Copa fa una setmana, i això és un no parar, no? Si he de fer una porra, un 2-0 jo crec que seria el resultat. Un 3-1 o un 4-2 a favor del Barça és un resultat molt plausible. 3-1, convençut, ells faran un gol, jo crec que ells faran un gol, però nosaltres en farem 3, un per cada un. Sortiran de dubtes aquest proper dissabte.